Categoria Arquitectures. Els seleccionats són Mas Auleda, de contorns. Casa Indiana, d'Anna Sabrià, arquitecta. El Palau, la casa, el jardí, d'Andrea Joan, arquitectes. Una nau a la Moixina, d'Arnau, estudi d'arquitectura. Intervenció a la Torre de les Hores de Cervià de Ter, de Fortià, arquitectes. Cases 1922, de Nord-est, arquitectura. Casa al Pradet, de Clara Crous, arquitectura. Cercle Calongí, de Roger Penedès, Anna Prats i Joan Valls. Reconstruir Can Llucí, de Cel Obert Cooperativa en col·laboració amb Marcel Prats. Les Fosques, de Ricard Turon, arquitectura. Casa 1627, de H, arquitectes. Cala Carolina, de la Col i Altura, arquitectes. Mansions del Jurat. Intervenció a la Torre de les Hores de Cervià de Ter, de Fortià, arquitectes. Una nova escala de cargol posa a l'abast de la ciutadania un mirador privilegiat sobre Cervià de Ter. La torre, de planta circular, ha vist consolidats els seus paraments amb aquesta intervenció. L'escala canvia el seu compàs en funció de les diferents seqüències històriques del monument. I, així, l'espai hieràtic s'entrellaça amb ritmes i alternances contemporanis de gran potència plàstica. La transparència dels esglaons implica una clara consciència amb el treball de la llum. La desmaterialització dels esglaons és eficaç, una escletxa alliberadora d'un cilindre angost i una intervenció despreocupada dins una relíquia pròpia d'un altre temps i d'un altre lloc. Reconstruir Can Llucí, de Cel Obert Cooperativa en col·laboració amb Marcel Prats. Saló exterior, al voltant del qual s'articulen peces habitacionals mínimes per a diferents membres d'una família. El fet que en el procés de reconstrucció d'una edificació en estat de ruïna s'opti per deixar buida, només coberta, una part important de la construcció original, no només genera un estil de vida realment proper a la natura, sinó que també incorpora al debat professional una actitud exemplar i escalable. Arquitectura i client opten per no esgotar l'edificabilitat i ocupar tot el volum disponible, sinó que prefereixen reduir al mínim els espais que consumeixen energia i dur al màxim la bellesa escènica dels llocs de convivència. Els premiats en la categoria Arquitectures són Casa al Pradet, de Clara Crous, arquitectura. Clara Crous i Carles Torrecabota. El jurat ha valorat molt especialment la recerca tecnològica associada al desenvolupament del projecte i a la construcció i l'ha considerat especialment adequada al context geogràfic i històric. El disseny mostra sensibilitat i coneixement davant els greus problemes mediambientals a què l'arquitectura ha de fer front i també una acurada confecció espacial i estètica, articulant espais amb unes condicions excel·lents d'il·luminació natural, orientació, vista i funcionalitat i generant un entorn càlid, habitable, proper, relaxant i casolà amb uns recursos que resulten assequibles per a un percentatge significatiu de la població.
Casa 1627, de H Arquitectes. David Llorente, Josep Ricart, Xavier Ros i Roger Tudor. Intervenció efectuada en les restes d'una antiga masia a l'Empordà que integra hàbilment els nous espais, alguns dels quals molt singulars, com la sala d'estar menjador-cuina, que ha esdevingut el cor de la casa i el seu espai més representatiu. El jurat també valora la cura en tots els detalls. Els nous materials harmonitzen amb les textures i el cromatisme del paisatge empordanès. És una intervenció que dialoga amb les preexistències i reinterpreta l'arquitectura vernacla de la zona sense renunciar a la contemporaneïtat.